Últim dia a Venècia, de fet, últimes hores del dia, el sol està caient, gairebé ja no es veu, ni tan sols sabem si hi haurà prou llum perquè la imatge quedi bé. Aquest matí hem començat amb una reunió amb partits polítics italians, en concret amb la renovació de la Unió Valdostana, amb el partit que representa els interessos dels sudtirolesos, amb la Lliga Vèneta i amb el Partit d'Acció Sarda. Una reunió que tenia com a objectiu intentar promoure una coordinació d'aquests partits regionalistes, d'aquests partits nacionalistes, d'aquests partits que defensen l'existència de comunitats nacionals, de comunitats de minories nacionals dintre de la República Italiana, amb l'objectiu de que finalment es puguin arribar a presentar l'any 2014 en una candidatura compartida a les eleccions europees. Estaria molt bé que en el Parlament Europeu tinguéssim algun diputat provinent de la República Italiana. De fet, en aquest moment el nostre grup no en té cap. I sens dubte això és una anomalia perquè Itàlia és un dels 4 grans estats de la Unió Europea i per tant no tenir cap diputat italià és un element estrany i és un element que indubtablement ens perjudica molt. Per tant hem intentat animar-los, els hem explicat la nostra pròpia experiència, també l'experiència de la República Francesa amb l'RPS, amb el regrupament de regions i pobles solidaris, i hem intentat convèncer-los que aquest pot ser un model, un dels models que ells podrien arribar a seguir. De fet, la reunió s'ha allargat ben bé fins al migdia, hem estat compartint amb ells una mica de passejada i de xerrada política i ara, a última hora de la tarda, ens acomiadem de la ciutat i em sembla que ara toca veure el Barça.